Molt bona tarda a tothom. Hem tingut un plenari extraordinari que hem fet el mes d'abril en tres temes principals. L'altre era simplement donar compte del pla anual de control financer 2023. Els tres temes principals que eren tots bastant urgents. El tema de la piscina. Toma, dic, sempre estem parlant de la piscina. Simplement el que es portava avui a aprovar era el reglament, com ara ha passat afortunadament a ser un servei públic. Ara portàvem a aprovació el reglament per a l'ús de la piscina, perquè no estava fet, hi havia una empresa que ho portava. És molt curiós que han passat de la piscina per moltes coses que es diuen i es rediuen, no sé què, de ser la piscina, una cosa denostada que ens costava molts de diners i no sabíem què fer i això era un desastre, etc, etc, ara resulta que és la piscina municipal climatitzada i el gimnàs. I a més d'això, resulta que és un servei públic que tenim que donar, etc, etc. És el que ha sigut sempre. És el que ha sigut sempre. I sobre el tema de la financiació, no financiació, sempre sortim en els mateixos temes, acabem matant-nos per el mateix, no hi ha que dir mentires. El senyor Ciscolle ha dit regularment s'han pagat totes les vegades, doncs no es va pagar, va un any de 2012 que no es va pagar. I després van anar a lluir i afortunadament resulta que després del primer jutge els va donar la raó entre cometes, el segon jutge no els va donar la raó i se van salvar, perquè estic a dir l'Ajuntament, se va salvar perquè Cisco Trullén en pas descanse, que en aquell moment va representar la Caixa Sabadell, va dir és que nosaltres som els que vam deixar els diners i òbviament nosaltres no hem reclamat la finalització del contracte i, per tant, no tenia raó l'empresa. I d'això va ser el que va salvar el cèlebre tema de la piscina. Dit això, òbviament el reglament s'ha aprovat i ja està. I no, bueno, sempre dic que no en parlaré, però al final acabem parlant-ne sempre. Després ve el de sol·licitar al Departament d'Educació un conveni per a la llar d'infants. Òbviament, tal com hem repetit una altra vegada i una altra i una altra, estem d'acord. Roquetes necessita una llar d'infants, no una llar d'infants. Necessita una llar d'infants a Roquetes i una llar d'infants a la Ravaleta, que pareix que ningú se'n recordi, i a la Ravaleta seria bastant fàcil agarrar i fer una llar d'infants. És una cosa que, pel que es veu, la Ravaleta no deu existir, però sí que existeix. I el tema aquí, el cèlebre és, anem a veure, algú se creu, per casualitat, que el govern, tal com va dir el senyor alcalde, el plenari anterior, el dia 17 de març se'n van enterar, els va comunicar a la Generalitat que hi havia uns diners, que hi havia fos Next Generation i que es donessin pressa per a poder reclamar una llar d'infants. I ara resulta que, corrent i de pressa, perquè estic a dir així, vam aprovar un canvi de lloc, que ja ho teníem previst, perquè ja ho sabien. I després, ara corrent i de pressa, anem a fer un conveni on ja sabem fins al número d'infants, que també ho sabien, perquè això no es fa en una setmana ni en 15 dies, no s'ho creu ningú. Això estava previst i previst, i ho sabien, vale? No, que no ens enganyen. I lo de sobre la ubicació, què vol? Que damunt els dies hem de anar per a fer-se amb la faena, doncs no els ho farem la faena, nosaltres no els ho farem, ja que surten espavilats i tan llestos, doncs a car i que ho averiguen, perquè nosaltres la faena no els ho farem a ells. I després hi ha l'últim tema, reglament regulador de l'organització i funcionament dels mitjans de comunicació de l'Ajuntament de Roquetes. Ha costat molt i molt i molt. I al final ens continuem discutint i no acabarem mai d'aquest assumpte. Ha costat per una raó molt senzilla. En un principi l'equip de govern va presentar un reglament que era un bodrio, perquè era un bodrio. I a més ho sabien, ¿vale? Però és el nostre i se'ns acabó. Començant que vam estar discutint durant moltíssim temps si se dissolvia Roquetes Comunicació o no, que això no es diu, però és veritat, vam estar any i mig discutint si se dissolia, Roquetes Comunicació sí o no. Roquetes Comunicació al final se va dissoldre, perquè considerem que era el millor per a tots, però vam estar discutint un any i mig. I després el que ens vam presentar era un bodrio, un desastre, que a més pareixia que estava fet expressament en tota la mala gaita per a veure si així ens enfadàvem. No ens vam enfadar, però hem tardat. Al final ens hem pogut assentar, ens hem assentat i el reglament que s'ha fet
podria ser millorable, òbviament jo ho discutiré, però és el nostre reglament, el dels 13 regidors de l'Ajuntament de Roquetes. És el que s'ha fet. Hi hauria que discutir, perquè no ho sabem, si els empleats de Roquetes Comunicació també estaven d'acord. Perquè aquí ningú en parla, i que se sàpiga, hi havia un contenciós, i no sabem si s'ha resolt o no. Aquí pareix que ningú en parla d'això. Jo suposo que deuen estar d'acord, veuen que no diuen res, deuen estar d'acord, però aquest era el tema, ha sigut així. Hem estat i al final hem aconseguit arribar a un consens i hem fet un senyor reglament. Se podrà modificar? Sí. Quan entri ara el pròxim ajuntament, si resulta que la gent que entra no està d'acord, doncs, òbviament suposo que se podrà canviar. Però aquest és el nostre reglament, el dels 13 regidors de l'Ajuntament d'esta legislatura. Res més, moltes gràcies.